El Centre Tecnològic Beta de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, han acabat una prova pilot que demostra com l'electrodiàlisi i l'ozonització permet reutilitzar l'aigua que contenen els purins. Concretament, aquestes tecnologies permetrien recuperar gairebé el 70% de l'aigua tractada, tot eliminant la càrrega microbiana i reduint els nutrients i les sals dels afluents. Aquesta prova pilot, segons els investigadors, ha fet un pas endavant en la creació d'un nou model de reaprofitament de les dejeccions ramaderes, eliminar la contaminació dels aqüífers de la comarca i avançar cap al concepte del residu zero. Entre els beneficis d'aquesta via, també hi ha que el procés d'electrodiàlisi genera un producte concentrat que podria ser potencialment utilitzat com a fertilitzant líquid, i el tractament de les fraccions sòlides que s'han obtingut durant el procés, obtenir compost apte per ús agrícola. Això permetria tancar el cicle de l'aigua dins de les pròpies explotacions ramaderes i utilitzar gran part de la que acaba llançada amb els purins. A més, les pròpies explotacions hi guanyarien en fertilitzants per les activitats agrícoles i hortícoles. Aquest projecte ha comptat amb la participació d'una granja osonenca i ha estat finançat pel Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural.